La Casa Rosa? Hola, sí. Sí. Voldria una noia. Sí, una noia per portar a casa. Bueno, per portar a casa, perquè vingués a casa. Sí, d'acord. Sí? Ah, el telèfon me l'ha donat un amic, ho he de dir. En Manel Zamora. Zamora, sí, amb Z, Zamora, sí. M'ha dit que no hi hauria cap problema. Val, d'acord. Doncs no ho sé, una noia normal, que estigui bé. Sí, vale. Sí? D'acord. Ah, sí. Bueno, ja me'n faig una mica l'idea de com serà, d'acord, sí. Doncs això, hauria de venir immediatament perquè tinc una mica de pressa. Vale? Sí, d'acord. Vale. La meva adreça! Per què la meva adreça? Bueno, escolta, si ha de venir a casa. Doncs és aquí, al costat de l'església d'Altura. Un xalet. Sí, ja ho veurà. D'acord, vale. El telèfon també el vol? Bueno, sí, clar. Doncs és el 680 54 53 25. Vale, d'acord. Sobretot que agafi un taxi, que també el pagaré, que no hi haurà cap... D'acord? Vale. Però que vingui immediatament. Sí. Va. Adéu. Unidori, tericoteri, matalaveri, piniviron, contame, que no dius són! Tots vaques baixiners, sí que ràpid! Ja va, Sí, arribo. Em dic Vicenta Galofré, soc de la companyia del gas. Venim a fer la revisió dels cremadors. Els cremadors? Sí, els fogons de la cuina. No és un bon moment ara. És una revisió ràpida. Cal que pensi en la seva seguretat i en la de tota la seva família. Passi. Digui! Sí, esclar que li dono el telèfon, què es pensava? No vull cap servei especial. Una noia, una cosa normal. Vale, d'acord. Adéu. Ho sento, més que ara no em va gens bé, se n'haurà d'anar. La meva obligació és fer la revisió, ja li dic. Cal que pensi en la seva seguretat i en la de tota la seva família. La meva seguretat m'importa una merda. No faci broma amb aquestes coses. Faig broma amb el que em passa pels allons. Per què em parla amb aquest to? Foti el camp i no m'empreny! He estat educada en tot moment, em sembla que no m'ho mereixo. Ho sento? És que ara no la puc atendre. Deixi només que li expliqui quina és la funció dels nostres protectors. Quins protectors? És un segon. Aquests són els únics protectors recomanats
nomenats per la companyia del gas. La seva missió és impedir que cap líquid pugui apagar la flama. És com una caputxeta que es posa al damunt del fogó. I per què em preguntarà? Molt fàcil, li posaré un exemple. Vostè posa llet a escalfar i se n'oblida. No se'n recorda, però que sigui mil coses. El truquen, està mirant la tele, rellisca, es dona un cop al cap i es desmaia. Mil coses. La llet bull, vessa, i podria apagar la flama amb el perill que comporta una fuita de gas i ben partida. Què fa? Doncs no, amb aquest instrument és impossible que la llet apagui la flama, perquè el protector manté el líquid allunyat de la base del foc. Enginyós, oi? Aquest és l'únic dispositiu homologat per la Comunitat Europea que evita el perill d'una acumulació de gas i la seva consegüent, pum, explosió. Una petita inversió per evitar una gran desgràcia, cal que pensi en la seva seguretat i en la de tota la seva família. Vostè per qui diu que treballa? La companyia del gas. Quina companyia? Ja li dic, la companyia del gas. Porta alguna credencial? Vostè no és de la companyia del gas. Ah, no? No, aquesta targeta és una empresa que es diu la companyia del gas, però és una companyia del gas de veritat. Fins i tot, dubto que existeixi legalment. I vostè com n'està tan segur? Perquè sóc regidor d'activitats i energia. Ah. Bé, ho era fins aquest matí. Perdoni, qui diu que era? Regidor. Regidor vol dir... De l'Ajuntament. Com un ministre. Aproximadament. Ah. I porta alguna credencial? No. Ah. Jo sí, com sé que vostè és qui diu que és? Porto targetes. Soc l'Isidre Galí. No em coneix? Miri, a mi la política m'entén? Últimament surto molt per la tele. Tampoc mira la tele? No tinc temps jo de mirar la Doncs tele. soc bastant conegut. Miri, sigui qui sigui, el que no pot dir que d'estar trampa és que jo no soc de la companyia del gas. En aquesta targeta li dic que Vicente Sonfré, personal tècnic de la companyia del gas. Per tant, jo soc de la companyia del gas. La veritat és que també. Per tant, marxi! Fora! Ja! Què li passa? Que li ha passat que li passi una mica de bé? Ja m'ha despertat la llaga! Està contenta! Aquesta llaga... Permeti'm que li digui, però el veig una mica crispat. A veure, deixi'm veure la mà. La mà? Sí, llegeixo les mans. No res! Per què? Què ha vist? Res! Però m'ho pot dir tranquil, que no hi crec en aquestes Si coses. li creu no paga la pena, encara que li digui res. Vale, senyor, més que ara tinc una mica la Pensava curiositat. que per vostè ja res tenia importància. Senyora, però... Per què? Diu que ja res no m'importa. Vostè no és violent. No. Però tampoc és una bona persona. Qui és que l'ha trucat abans? No li importa. No gosa dir-m'ho, que és diferent. La meva secretària. Mentida podrida, quina necessitat té de dir-me mentides? Cap té raó. Era una puta, què passa? No res, i per fer el que vulgui amb els seus diners. Tota la vida havia tingut ganes de fer-ho i avui ho he fet. Què n'ha de dir? Tota la vida que no tenies telèfon? Sí, però ho feia perquè ho trobava primitiu. A mi no m'has de donar explicació. No sóc una mala persona, Doncs perquè l'han fet fora de la feina. No m'han fet fora. He dimitit. S'ha quedat sense feina, és el mateix. Llegeixo els diaris avui. Expliquen tota la història. No sé, troba. Miri, jo no tinc temps ara de llegir els diaris. Per què l'han fet fora? He comès un error. Oh, si només és un? En política no es poden cometre errors. I per què no? Per què no? Si t'enxampen, t'enxampen. Ah, o sigui que l'error és que l'hagin enxampat. Clar. I què és el que li han enxampat? Escolti... Vicenta. Vicenta, trobo ridícul que estigui explicant-li la meva vida. Digue'm de tu. Doncs d'acord. Vicenta, vés cap a casa, t'agraeixo molt que t'ocupis de la meva seguretat i de la meva família, però tinc feina i estic esperant una puta. Mentre no arriba la puta podem parlar, si vols? No, no vull parlar. Sí que vols. Que no. Sí que vols. Que no vull. Ja t'hi jugues. Què, m'hi jugo de què? Que sí que vols parlar? Que no vull parlar, com vols que t'ho digui? Esclar que vols parlar, per això has trucat una puta, perquè no tens ningú amb qui parlar. Espera que t'has lluny, que estàs més sol com un sol. Seu aquí que parlarem tu i jo, ara. I de què vols que parlem tu i jo ara? De qualsevol cosa, o és que necessites una ordre del dia? Què hi has vist a la mà? Supèrbia. Et creus millor que els altres i això et fa sentir punt. I això ho diu aquí? Però no és fàcil de veure. S'ha de tenir en compte el conjunt, les interrelacions, els encreuaments de línia. Els encreuaments. Sí que és complicat, això. Clar. I què hi diu el meu futur? Sentimental. Vinga. Veig una relació estable i llavors hi ha un trencament. I llavors n'apareix un altre que et durarà fins a la mort. Fins a la mort. Sí. I durarà molt aquesta segona relació? No, no gaire. Tindrà una vida llarga? Això és l'altra mà. No. Morirà jove, relativament jove, d'accident. Veus, és aquest encreuament. Mira, ara et diré una cosa que no hi has vist a la mà. Quan has entrat, estava a punt de suïcidar-me. Hòstia, què dius?
Com he vist una mort violenta, tampoc puc afinar tant. Però això de la feina? Entre d'altres coses. Volies matar-te? Mira. Què? Déu ens empari! Quantes hores tens? No t'ho penses, avui no t'ho faràs pas, home. La mà diu que morirà jove, però no tan jove. Que tinc que sí. No, però si ho tens tan Comença clar... bé. Avui mateix ho tinc molt clar. Cuida't, i si ho tens tan clar, perquè has tocat una puta? Fer-ne una de ben grossons de fotre'm un tret. És ben grossa, si s'ha de tocar una puta ho fan milers d'homes cada dia. Però jo no ho havia fet mai. Va, que m'ho cregui. Que no, estava casat. Si no fos pels casats, les putes farien mitja. Estaves casat? Ja no ho estàs? Fa 3 setmanes que hem signat els papers del divorci. Totes et ponen, eh? Jo ja ho he vist que hi havia un trencament. Ai, però no t'has pas de voler suïcidar per això, home. I per què t'ha deixat? Per què m'ha d'haver deixat ella? Hòstia, tu dius, l'ha deixat. Sí, m'ha deixat ella. Per un altre, no? Per un periodista de merda. Felip Pujades. Qui? En Felip Pujades. És el cabró que ho va destapar tot. Estapar el què? El xalet. Quin xalet? Hòstia, el xalet, aquest xalet, me l'ha fet un constructor que treballava per l'Ajuntament i que m'ha fet una rebaixa. Per això he dimitit. Per això? Bueno, no, he dimitit perquè el cabró d'en Felip Pujades ho ha tret al diari. No, però si el constructor aquest et vol fer una rebaixa, bé deu ser cosa seva. Bueno, en realitat és més que una rebaixa. No m'ha cobrat. Que t'ha regalat tot aquest xalet? Sí, bueno, però jo a canvi li feia encàrrecs per l'Ajuntament. Ah, com un suborn! Semblant. Això és lleig, perdona que t'ho digui. Tothom ho fa. El que passa és que jo he tingut mala llet i que m'han enganxat. Tothom? Sí, tothom. Tu no saps com és la política. Tu no saps com se't posen les venes. Tu què saps? Tu vius en pau, tens la teva feina, una mica més bona, una mica més dolenta. Deus tenir una família. Et juro que a mi m'agradaria ser una persona anònima, amb una feina normal, una dona que m'estimés. Mira, et semblarà impossible, però en el fons t'envejo. Enveges la meva vida anònima. Té collons, la cosa vols que te'n faci un petit resum? Visc en un forat de 45 metres quadrats amb més taques d'humitat que el Titanic. Estic casada amb un home dropo i fastigós que ni treballa, ni vol treballar, ni vol fotre res. Només seu al sofà, davant de la tele, amb una cervesa als dits i de tant en tant, fot un roig. Tinc el meu pare a casa, malalt, en una cadira de rodes, tan paralític que no pot ni recollir-se les bales, no pot. I no el puc cuidar com es mereix perquè haig de sortir a vendre aquestes coses que no em compra ningú. I a més no puc tenir fills, encara que som el marit que tinc potser deu ser una sort. Encara m'enveges o continuo? No, Déu-n'hi-do. I el meu marit, quan li dóna per aixecar-se del sofà, em casca una mica, saps? Això no, Sí, vinga, deixa'l. Ja m'agradaria, però ell no vol. Deixa'l encara que ell no vulgui. Mira, no té un munt de gent civilitzada, és molt fàcil tot això. Tu et separes de la dona, li passes una pensió i llestos. Però jo no ho puc fer, saps? Si el deixo em mata. I no treballa ni res, dius, aquest home? No té diners el cabró, pots comptar d'on els treus, jo no veig ni un duro. L'únic que fa és pagar el lloguer del pis. Hòstia, ara que ho veig, la meva vida sí que és una puta merda. Jo sí que tinc motius que m'han tot a prendre pel cul. I això m'estic escoltant les teves penes, perquè t'han regalat un xalet, pobret! Estic segura que te'l mereixes. Has de treballar tant pel col·lectiu. Jo no puc comprar unes sabates noves. Haig d'anar amb aquest vestit de l'any de la Monyos i veient aquestes putes merdes que no serveixen per res. Jo sí que tinc motius per fotre un tret al cap. Mira, saps què et dic? Que potser és el millor que puc fer, tu. Dóna'm això i ensenyo com ets. No, stop! Bueno, ho diuré més ràpid, això no passa! Hòstia, la puta! Arribar a la professional! Però estic segura que ella resoldrà tots els teus problemes. Després de fer un polvet et sentiràs molt més home. I per què no se t'oblidi que llavors t'has de fotre un tret? Què? Estic segura que s'entendrà. Mira, aquesta també treballa pel col·lectiu com tu. Feia temps que no parlava així amb una persona. Queda't. Li dic que se'n vagi. Hola, guapo! La noia de la gent! Escolta, què hi fa aquesta aquí? Que jo sexe en grup, res de res. No. Això ho havies d'haver demanat quan has telefonat. Sento molt haver-la fet venir fins aquí, però ja no necessito els seus serveis. Digui'm què li dec. No? Tan apurat estaves? Què li dec?
Si el que et feia il·lusió era pagar-lo, podies haver fet una transferència i m'estalviava el viatge. Què? Farà servir aquesta per desembossar? No sigui vulgar, digui'm què li deia. El mal potero m'ha dit vulgar. Sí, i no té per què ofendre aquesta senyora. O sigui, em feu venir 100 per hora i quan arribo ofengues la senyora. Mira, si el que teniu és ganes de divertir-vos, us compreu un tren elèctric, però no jugueu amb la feina de les persones. No sigui impertinent. Vulgar, impertinent, però tu de què vas? Vulgar, impertinent i maleducada. I tu què? Cabró masclista de merda, capaç de comprar el cos d'un ésser humà com si fos una mercaderia, en què? No confonguis, que la puta ets tu. I per què creus que soc puta? Perquè tu em pagues, mascle viciós de merda. Això és el que vull fer, pagar i que fotis el cap indecent. I per què et dius indecent ara? Perquè ho ets, una indecent i una mal parlada. I què punyetes? Ara no penso pagar. El taxi i prou. No em penses pagar? Mira, saps què et dic, maco? Que em donis tot el que tinc, si no haurem de fer números. Porta una pistola! Sí, senyora, la veig molt atenta. Una pistola. Sí, una pistola, no hi doneu més voltes. I és de veritat. Posa'm a prova, Què he de fer? donar-me tots els calés que tinc ja. No, per posar-te a prova. Mira, maco, t'aclareixo el mecanisme. Jo t'apunto com la pistola, mentre la senyora, que està paralitzada pel pànic, tu, que també estàs acollonit, em dones tots els calés que tens a casa. Després jo foto col camp. És fàcil, Sens, pots fer-ho. Si et dono els calés, te n'aniràs. I què vols, que ens casem? No et donaré ni un duro. Putas! Ja! Escolta, que em pots nerviosa! Em dones els calés que tens, Sens? Mira, fa una estona tenia un problema de micros que el teu sap. Ho està fent unidor i tècnic. No et tallis! Dispara, barjaula! Tu qui collons ets, com pobra! Dispara! Si el mates a ella, abans m'hauràs de matar a mi. Esteu sonats! Tens una pistola, fes-la servir, marcolfas! Que ja n'hi ha prou! Mira, no sé quines històries porteu vosaltres, però jo no marxaré d'aquí amb les mans buides, sentiu? Va bé, vols marxar amb les mans plenes? Doncs comença per aquí, va! Dispara! Va! Ja prou! A veure, sisplau. Reflexionem un instant. Normalment, quan algú l'apunten amb una pistola, el que té por és que el disparin al contrari. El que no pots fer quan algú t'apunta amb tota la seva bona voluntat és demanar-li que et dispari. De debò voleu que us mati? Sí! Els dos? Sí! Doncs no! Us dispararé els nois i us mutilaré. Això no són maneres! A mi també és que pot ser com un dia. El que passa és que la Lídia té raó, ets una mala educada. Si haguessis entrat aquí demanant les coses, sisplau, com teva mare, n'estic segura que t'hauria donat tot. De veritat, David, els diners. Però que has entrat així, amb aquesta xuleria de pistola i amenaçant, i què vols? A veure! Si el problema és que demani, per favor, ho faig llest. Doneu-me els calés, sisplau. No i no, per mentidera, que estaves disposada a fer servir la pistola. I quan tens l'oportunitat, t'acollones. Covarda! I la teva vida importa una merda, Sens? Si no he disparat encara és perquè no he vist ni duro. Per què no t'atreveixes? Mira, ja prou, aquí estem fent un I ja procés! m'he fet la ballarina! Si dispares a aquest home, ja veig les tetes de silicona. Ei, sisplau, no us posem nerviosos, Sens? Que jo no vull matar ningú, que només volia espantar-vos. I les tetes són meves, marca, que bones tingues. Deixa d'apuntar-lo i apunta'm a mi. No t'estimes més que... No, apunta'm a mi! Vicenta! Calla! Estic tipant aquesta puta merda a la vida. I tu, dispara! Com vols que dispari? Dispares tu, disparo jo. Vicenta! Què? La pistola que tens no és de veritat! La pistola que tens no és de veritat! No digues mentides, esclar que és de veritat. No, que és de fogueig! O sigui que para de fer-te la valenta que encara prendràs mal. Sisplau! Aclareixi. La pistola que tens és de debò o no? No ho sé. És de mentida. Ja ho veuràs. Dispara'm. Què disparis? Ja veig per on vas. Em dispararé jo, així veurem si és de veritat. Hòstia, quin dia! Vicenta! No, prou! És veritat, t'he mentit. La pistola que tu tens és de veritat. Ho veus? A mi no m'enganyes. T'hauries disparat? No sé, no poseu nerviosa pels plegats. Una... Què faria el teu pare? Què li xugaria les baballes? No ho sé, no havia pensat. Tu no ets com jo. Tu tens algun qui pensar. Tu també tens algú qui No. pensar. Jo estic sol. No, ningú està sol, Isidre. Us recordeu de mi? La puta. Sí. Aquí ningú no mata ningú, maco? Tu te'n vas i em deixes tranquils, que ja tenim prou feina amb tot el que tens. Au, vinga.
Rosalia, Renato, que la porta escapada. Un moment, coi, que la seva cara em sona! Perdona, guapo. Vols dir que no ens hem vist alguna altra vegada, tu i jo? No ho crec. És la primera vegada que truco un lloc d'aquests. Ai, doncs la teva cara em sona. Potser em coneix de la tele. Soc l'Isidre Galí. Fins aquest matí era regidor. Ai, el del xalet! Bé, senyor Galí, ja ho sap. Sempre que vulgui, demani per la Iolanda. Ara, que amb les històries que es porten vostès dos, no sé si és la seva dona. Vostè creu que trucaria una puta amb la meva dona aquí? Coses estranyes les que veig jo. Ai, aquest matí he estat amb un paio... Perdona, Reina, gràcies. Ai, el que els deia, aquest matí he estat amb un paio. Ja fa temps que vaig. És un que va bufem davant del seu sogre. L'home està paralític, en una cadira de rodes. El sogre, vull dir. Ja ho veus, n'hi ha que els agrada mirar i n'hi ha que els agrada que els mirin. Dius, normal. Però és que aquest ho fa per fotre el pobre vell. Com dient, mira, mira, tu ni te la trobes i aquí jo anar empenyent. Sempre és el mateix número. Fem allà, a la taula del menjador. Ell encara la cadira de rodes cap a nosaltres i jo li faig el servei. I aquell pobre iaio, que fa una pena. Allà mirant, rovejant. Hòstia, la vida és més rara. Què passa? Que no s'ho creuen? Que vinc d'allà, Que m'han trucat quan tornava en taxi cap a casa. Viu allà al barri vell. Pots comptar d'on treu els calés. Un home casat com la majoria. Mentre la seva dona treballa, ell li fa l'espectacle al sogre. On és del barri vell? Al carrer, alliberat a Ferran. Hòstia, hòstia! Què està passant? La Vicenta es pensa que l'home que dius és el seu marit. Collons, hòstia! Això mateix, hòstia! Davant del meu pare! Potser no és ell. Diu el carrer llibrat a Ferran, el seu sogre paralític! Diu, bueno, moment! Tranquil·litza't, sents? Tranquil·la. Escolta'm. Si te'l vols treure de sobre, t'entenc perfectament, sents? Però has de pensar fredament. No pots fer-ho tu. Mira, jo tinc un telèfon d'una gent que s'hi dedica. Tens calés? Res, no tinc. Hòstia, això costa el calés. Tu! Deixa-li calés per treure's de sobre aquest cabró. Com vols que li deixi calés per matar una persona? Una persona? Estic segura que et pega. Ara ja no gaire, ni pelant d'aixecar-se del sofà. Tu, deixa-li els calés. Mira, total, els que tens els has robat. Això no pot provar. Va, calla. Mira, reina, espera't. Aquí tinc el telèfon del sicari. Mira, el sicari, jo hi anava perquè sóc una professional, però què vols que et digui? Aquell pobre iaio fa una pena. Què t'he de dir si és el teu pare? Rega-te'l sense cap remordiments. Va, jo me'n vaig. Bonic, m'hauries de pagar. Doncs, el taxi... S'anirà fantàstic, gràcies. Adéu-siau, La maca. targeta... No es cuidarà. A mi que es porti dones a casa, mira, és un home. Però davant del meu pare, hòstia, el pobre veient com el marit de la seva filla. És que és tan brut. Sí que ho és, sí. Es mereix que el matin, Sí. Però... ja me n'en cuidaré jo, això. Quedo el telèfon. Pensa que he fet de molt grosses de la meva vida. Tu tranquil·la, que el tros més gros que en quedarà d'aquest tio serà com aquest tros de dit. Gràcies. Vicenta, quan la Iolanda anava a disparar, t'has posat al mig. Per què ho has fet? Mira, no ho sé, m'ha sortit per instint. Ja sé que disparés. Perquè ja sabia que no em faria. Gràcies. Mira, si penso, la deixo que et dispari. No, ho has fet perquè ets una bona persona. I de què em serveix ser una bona persona? Per estar casada amb un marit potent que tortura el meu pare? Ja em diràs tu perquè em vaig haver de casar amb aquest energumen, amb la d'homes al barri que m'anaven al darrere. Sí, n'estic segur. Podia triar, t'ho juro. Jo també t'hauria triat a tu. Escolta, si vas calent haver-te quedat amb la puta, Fa por quedar-te sol. Sí. És que no puc, he d'anar a fer el sopar al pare i pensar en tot això que m'ha passat avui. Ja, Però... sí. Si
vols podem quedar un altre dia per parlar. Si no, no, Si no, No, sí, que vull. Sí? Gràcies. Puc venir demà, si vols. A l'hora que vulguis. I gràcies. No donis les gràcies. Perdona. Bueno, Vinga. Isidre, sí? ho has dit de debò, això, que m'hauries anat al darrere al meu barri? Segur. M'agrada, regidor. Fins demà, Uah. Si fos un covard de merda, m'hauria fotut un tret, se m'haurien acabat tots els problemes, hòstia. Ah! Aquesta cremor em matarà. Puta llaga. Va, sobretot. Calma, molta calma. Valent. Amadeu, Sí, sóc jo. passo o parlem al replà? No, passi, no tanqui la porta. Collons, que foc! No pot encendre el llum? Allà. Sí. Ho té tot? Sí, aquí tinc la meitat dels diners i aquí la foto i les dades que em va demanar. Però abans m'agradaria aclarir un parell de coses. Si no parlo mejor, no el sento. Abans m'agradaria aclarir un parell de coses. Què? Com sé que després no em farà xantatge? Com sé que no em vindrà darrere demanant-me més diners? Vostè tindrà proves que jo he fet matar una persona. Quina prova? Una foto, una dada? Pensi que seria la seva paraula contra la meva. I cregui, sempre guanyaria la seva. A més, nosaltres som professionals. Si féssim coses així, perdríem tota la reputació. I com ho faran? Estudiarem el seu cas i utilitzarem el millor sistema. No, I si no el maten? I si algú... Li he dit que sóc professional. Vinga, la foto, la dada i tot plegat. Hòstia, quina calor que carda aquí, que pi. Bueno, és un xalet, això, no? Molt bé, la resta? Quan hagi acabat la feina. Vinga, doni'm la foto i la dada. Hòstia! Què passa? No, on és la foto? Com que no és la foto? Oh, ja perdó, aquest és l'home. Ben sí que no és, Però què? Acabo de canviar d'opinió. Ja no vull matar. Escolti, no fem conya. Jo he vingut aquí perquè vostè s'ha posat en contacte amb nosaltres. Això no és un joc. Quan he vist la cara m'he donat el que anava a fer, sap? És un assassinat, Què pensava, que li compraríem una panera? Vostè no ho entén. Soc un home religiós, jo. No puc fer-ho, els remordiments no em deixarien viure. Amadeu, Amadeu, no me toqui lo collón, no me toqui lo collón. M'ha vist la cara. Si fa la feina cap problema perquè sé que no em denunciarà. Però si no, no puc quedar-me tan tranquil. Ho entenc, Amadeu. Jo no diré res i li pagaré per les molèsties. No és una qüestió de diners, és una qüestió de seguretat personal. O el mato vostè o mato el de la foto. Però si no fa la feina,
no puc deixar testimoni. Sap què li dic? Mati'm! En el seu moment no vaig tenir prou pebrots de fer-ho i ara m'he estat a punt de convertir-me en un criminal. Mati'm! Però deixarem la tapisseria fet un fàstic, Dispari! Però... Així semblarà un suïcidi. Dispari! Ah! No! Ara no! Jo vull morir! Estic enamorat. Enamorat? Sí, perdonament. M'importa una merda que estigui enamorat! Jo he vingut aquí a veure un encàrrec. O me'l fa, o no torno a veure la seva enamorada. O enamorat. Enamorat! Podria matar a un periodista que es diu Felip Pujades? Com? Felip Pujades. Jo aquí botaburgui mentre podi. No, és igual. Ja té prou càrrega amb la meva dona. No vull que mati ningú. Estem entrant en un curs de joc, no sé si se n'adona, Bé, doncs, arribats a aquest punt, ja li puc dir tot. Ja era hora. Jo sé qui és vostè. Clar, aquest és el problema. Sé qui és. Vull dir que ho sé tot. Parla en català. Ets el Manolo. Hòstia! Com sap el meu nom? I també sé que estàs casat amb la Vicenta. Hòstia, ara sí que em començo a prenyar de veritat. Hòstia, mirant-me tot, em trenco a la cara. Jo de tu no ho faria, perquè tota aquesta conversa s'està gravant en vídeo que es mou una furgoneta que tenim allà fora al carrer. En vídeo tot. En vídeo? És policia? No, la meva enamorada és la Vicenta. La Vicenta. La teva dona. Hòstia, la Vicenta, la meva dona! Sí, l'únic que vull és que ens deixis en pau i que puguem viure el nostre amor. Si no, aquest vídeo anirà per a mans de la policia. On és la càmera? Allà. Allà on? Fora, al xalet del davant. Jo no veig res. Ho sé tot de tu. Sé que et pegues a la Vicenta. Sé que t'emportes dones a casa i te les tires damunt de la taula del menjador. Com ho sap, això? Com ho sé. Sí, perquè de fet sigui des de fa temps. A veure. Parlem d'això com a persona civilitzada. Tu vols que deixi la meva dona, això el que vol? Exacte. I com que sap que sóc i a qui em dedico, vol fer-me xantatge. És això? Exacte. Així, per la cara. I pels diners. Està disposat a pagar. Sí, no em faria falta, però sí. O sigui que agafes els diners i fots el cap o et poso a la presó. I tot això ho ha muntat per la Vicenta? Sí. No vol que matem a ningú. Matar? Quina bogeria. Escolti, que jo tinc unes conviccions morals, No em faig. I també t'emporta el meu sogre, lògicament. Esclar. Molt bé. Tracte fet. Vinga, hòstia. Vinga. Vinga, cones. Hòstia. Mira. Furgoneta, ja poden marxar de seguiment de càmeres, Curiositat per saber què hi tenia dins del No, sobre. és algú que no coneixia ni de ben res. Hòstia, sóc jo. Com que no? Sóc jo. A veure, ara no sé si no li té primer el nas i la boca. Em pren per imbècil? No, jo crec, personalment. Prou! Sóc jo! Potser sí. Hòstia, que hi feia una fotonera dins del sobre! Casualitat? No hi crec! Coincidència? A fora no hi ha cap furgoneta, oi? Al xalet de davant no hi ha cap càmera! Perquè els he dit que marxessin, no has vist càmera fora, marxar... O sí, que em volíeu parar! No, Hòstia, sí, nano! és veritat, volia matar-te, però tot el que tenim de Vicenta és veritat, l'estimo. I l'únic que m'he de viure amb ella, t'he donat diners, te'n donaré més. Sou uns assassins! No, perquè sí que no, l'assassí ets tu. Com has aconseguit el nostre telèfon? Casualitat, jo volia estar amb una puta i vaig trucar a una agència d'aquelles. I va venir la Iolanda, però abans havia vingut la Vicenta a vendre aquella merda dels fogons. I es van trobar, ella i la Iolanda. La Iolanda? Sí, la que posaves damunt de la taula del menjador. Hòstia! Una mica complicat tot. La Iolanda abans de marxar va fer un comentari que venia del barri vell, de fer-ho amunt, que li agradava fer-ho davant del sogre paralític i nus. Llavors la Vicenta va lligar caps. I quan se'n va entrar va dir «Oh, penso matar aquest fill de puta, el tros meu no serà com aquest dit, com aquest dit». Va anar tot així, t'ho juro. La Iolanda serà puta! Està bé, si vol la Vicenta, queda-te-la. Però pensa que prendré precaució. Si em passa alguna cosa, ho deixaré tot lligat, perquè un del meu col·lega s'ho arrenqui l'entranya literalment. Entès-ho? No caldrà. I a més, com que em volíeu matar, la cosa se sortirà una mica més cara. Més?
accepto el primer termini de 100.000, però el segon seran de 200.000. 200? No, això no... Pensa que em volíeu matar. Sí, però havíem pactat un preu. No em costaria gent premorguejat ara mateix. D'acord, 200. Corre, tracte fet, Amadeu. Et diu Amadeu de veritat? Sí, vull dir, no, dic Isidre. Isidre. Ah, ja sé de què et sona la teva cara, tu eres l'Isidre. El del xalet. Clar, l'Isidre Galí, el regidor aquell que va dimitir. Hòstia, i el xalet aquest, clar. Cujón, quina fred, tio. Hòstia, mira la Vicenta, semblava tot i s'ha lligat un reïdor. Ja no ho soc. A mi te'n m'endona. Quan vulgui pot baixar de casa. M'aporta el paper i el signaré. Però pensa que si me la llogueu, s'ho vindré a buscar amb aquest. Pots confiar en mi. Sóc un home de paraula, jo. Sí, sí. Fins d'aquí un mes. Reïdor! La mare que em va parir. Ja ni m'aveges, quasi. Bueno, una mica. A veure... Ara... És que t'ha de tocar més el sol. A veure, aquí ve aquest meu home. Isidre! Mana! Isidre, carinyo, de debò creus que és prudent que vagi a l'exposició amb tu? Però si estàs guapíssima. Gràcies. Amb la pinta que feies fa 3 setmanes, quan vas venir a vendre allò dels fogons. És el vestit i el maquillatge. Si em veiessin les veïnes se'n farien creus. I tant que vull que vinguis. Penses que seràs la meva acompanyant i tothom ens tindrà enveja. Bueno, Ja ho veuràs, estarà ple de gom a gom. I al fons, sí. ple de periodistes i fotògrafs. Periodistes i fotògrafs? Sí. Fem fotos? Sí. A l'exposició? Sí. Ai, no, quina vergonya. Per què? No, no puc Però si estàs venir. guapíssima. No. Mariano, oi que està guapíssima la seva filla? Ai. Demà veurà la seva filla als diaris. Ai, Mariano, li puc dir una cosa? Trobar la seva filla ha estat el millor que m'ha passat mai. És que és tan sensible i tan comprensiva. Quan ens vam conèixer jo estava en una depressió que... Vostè ja ho sap, eh? Jo pensava que amb això del xalet, que sense la política no me n'en sortiria. Llavors, la Vicenta em va començar a venir a veure una mica cada dia. Ai, la Vicenta va fer veure les coses d'una altra manera. Sempre em dic que quan es té una dona al costat... Bé, què li he de dir jo? Vostè és un home, com jo. Sempre val la pena viure i lluitar! Encara que sigui amb una cadira de rodes com vostè, oi que sí, Mariano? Què passa? Mira! Què ha passat? M'ha caigut el cedrill de l'oli al vestit. Com? Anava a fer una truita i m'ha relliscat tot. Bueno, no passa res, posa't una altra cosa. No tinc res més, és l'únic vestit decent que tinc, aquest. Bueno, tampoc cal que vinguis tan arreglat. Ah, no s'ha fet un pingo, no vindré ja, eh? I què fem ara? Vés-hi tu sol. No! Vull que tu m'hi acompanyis i vull que tothom ens conegui. Haig de començar a sortir una mica d'aquesta casa. Sí, ja ho Pensa sé. que en Manel Sabora m'ha dit que en una setmana tindrem els papers arreglats. Llavors el teu home firmarà i tot s'haurà acabat. És el que més desitjo d'aquest dia. Ai, papa! Papa, què et dic que es troba bé? Truca No, l'ambulància! no cal, de tant en tant té ofecs, és normal. No podem marxar així, se li passa alguna cosa. No, home, no, tranquil, jo que ja sé el que s'ha de fer. No veus que en el fons el que vol és tenir companyia? Que sí, papa? Ja està. Respira, el paper a la boca, no, eh? Va. Ja està. Ja em quedo jo. Ves tu tranquil·la a l'exposició, que jo me'n cuido, eh? Sí, Mariano, s'ha de prendre les coses amb més calma. Sí. Va, corre, va. Adéu, papa. Mua. Va, tira, va. Adéu, carinyo. Adéu, amor. Adéu, amor! Estic fins als ous que em faci petons cada 2 per 3. Vamos, marica, gilipolles! Calla, que encara no sé arreglar, hòstia. Arreglar. És que amb això del petons és que no puc. No, que si estan que m'imposa la llengua fins la sopa. La llengua, doncs mossega-li. És
l'última vegada que participo en una història així. Estic massa vell. Si els papers de la separació es poguessin aconseguir en menys temps, i quan ha dit que estaria ple de periodistes fent fotos, em pensava que em moria. Periodistes. Estem cometent errors. Això està durant massa. En Manel Samora ho té tot a punt. Sí, fa 2 setmanes que ho té tot a punt, però hem d'esperar els terminis legals, si no podria sospitar. Sospitar, sí, però és que no estic tip. Hòstia, Sal i Vanessa! Tia! Però què hi feu aquí? Ai, venim a veure el papa. Oh, papa! Ui, mira el papa! Esteu bons, si us veu algú! Algú, encara sort que em ve veure de tant en tant. Si no ho aguantaria. Ai, papa, aixequis d'aquesta cadira, em fa no sé què veure-la així. Que heu vingut altres vegades? 2 vegades que no fora, Hòstia, sou uns irresponsables, Irresponsables. La Cinta té raó. Em fa molta il·lusió que em vingueu a veure, però no ho hauríeu de fer. Ai, es pensaven que tu i el regidor seríeu fora, Sí, jo també, però llavors ha dit que l'exposició estaria ple de periodistes fent fotos i he hagut de muntar un numeret amb el vestit. Sí, ja hem vist que sortia sola. Hola, nena, com t'has posat? Quina pena, era un vestit preciós. Estàs guapíssim. Sí, gràcies. Gràcies a Déu que se n'ha sortit. Fotògraf. Si arriba a anar, la caguem. Però si la sort ens acompanya des del primer dia, quan la Cinta va arribar just al moment per evitar que se'n suïcidés. Aquest suïcidar-se per si és incapaç, home. Incapaç, Quili, polles i babós. Però no podem jugar més amb la sort. Fins ara tot ens ha sortit perfecte, però ens estem arriscant massa. Sí. I no vull que em torni a petonejar, Cinta. La propera vegada que se m'acosti, li escopiré. Tots tenim ganes d'escopir-li i ens aguantem, Bueno, aprofitant que esteu tots aquí, després vull parlar amb vosaltres, d'acord? Vaig a canviar-me, no us mogueu. Què vol? Què vol? No ho sé, però s'estranya. A veure si al final l'acabarem, Hem de tenir paciència, aquest cop ens està sortint rodó. Mira, doncs vostè no ho veia gens fàcil al principi. No. Al principi no. Quan en Manel Samora em va dir que ho havia comentat amb el regidor de l'Ajuntament, vaig pensar que anava massa fort, poder ser tu. Ai. Si aquest és un passerell com qualsevol altre. El Manel Samora ja el tenia vist des de feia temps. Quan li va donar el telèfon de les putes ja ho va dir. Aquest matí ha dimitit. La bona l'ha deixat per una altra. Aquest paio està més madur que un gra de pus d'aquells que només has d'afegir perquè es rebenta. Ai, que desagradable que és. Ai, al vespre tal com va dir pam, com un rellotge. Com un rellotge? Papa, per què repeteix el que li diem? Va, canvieu. Ho veu com sí? Com si què? Cony, això de repetir! Repetir, però què és el que repeteixo? Papa es troba bé, fa coses estranyes. Sí. Faig coses estranyes perquè m'estic tornant boig de tant estar-me sentat en aquesta puta merda de cadira fent el gilipolles. Hem d'acabar d'una punyetera vegada, hem d'acabar. Papa, cal tenir paciència, maco. Mira, si el Manel Samora li dona el paper és massa dura, se n'adonarà. Ai. Ui. I la Cinta què? Com ho porta? Ho porta. Papa, sisplau! Sisplau, què? És igual! Igual hauríem de pensar-ne alguna per acabar més aviat. La Cinta està molt ficada en el seu paper. Potser massa. Quan l'engegui el regidor podria sospitar, però no ho crec, perquè és genial. Això del vestit per no anar a l'exposició li ha sortit en 15 segons. Instintiu! És la millor. I la manera com ha engegat el gilipolles aquest ha estat genial. És fantàstic. Vosaltres també heu estat molt bé, fills meus. Menos mal. Ja no us puc ensenyar res més. Ai, En sabeu molt més que jo. papa, no digui això, que vostè és una referència entre nosaltres. Un clàssic. Clàssic, antic. Això és el que sóc, una autèntica peça de museu. Sort que tenim la Cinta, que és una artista. Us en recordeu d'aquell paio de Lloret l'any passat? Sí. Al mes i mig tenia la firma de tots els seus contes. Unes pastilletes, a dormir, i quan es va despertar no en tenia ni per tabac. Te'n recordes, Cinta, d'aquell paio de Lloret l'any passat? I tant que sí, santa innocència, em va donar la firma de tot. Mira, em vaig prometre que si em trobava amb un altre d'igual, em retirava. I nois, l'hem trobat.
el que us vaig a dir ho he estat pensant molt, d'acord? I no vull que us enfadeu. Però després del regidor, ho deixo. Però per què? Què passa? Què passa? Què passa de nosaltres, independents? No, no m'independitzo, ho deixo. Vull ser una persona normal, vull formar una família, vull tenir fills. Vosaltres sou una família, és diferent. I sí, ja sé que em tracteu com si ho fos, però no ho sóc jo de la vostra família. Si jo no m'ho crec que ho vulguis deixar. Si ho portes a la sang com nosaltres. Mira, Marta, amb la teva vida fes el que vulguis, sents? Però no et permeto que destrosses aquesta història. Que no destrossaré res. Ho acabem, desapareixem. Vosaltres feu la vostra i jo faré la meva, ja està. Molt bé. Si vol marxar no la podem obligar. No, no. El que passa que jo no ho acabo de veure clar, això. No sé què és el que no es veu tan clar. Que vull ser una persona normal i vull formar una família. Va, i ara anem-vos aquí. No m'agrada que estigueu aquí. Va. Senta! Isidre! Amore! Ja veí, què fas aquí? Però... Hola, carinyo! Però què fas tan odiat a l'exposició? T'he trobat tan a faltar! Jo també l'he trobat. No tant com jo! Bueno, poder no tant, doncs. I l'exposició? No hi vull anar sense tu. Ai, mira que ets tonto! I també perquè et vull dir una cosa. Què? Ja sé que encara no tenim els papers i que potser és una mica precipitat, però ho haig de fer. El què? Et vols casar amb mi? Aixeca't, home, que te'n partiràs els pantalons! Vols casar amb mi, diu, què tal? Veus que la burocràcia tarda molt, potser trigarem mesos a tenir-ho firmat. Vols casar amb mi, diu. Això vol dir que sí? Mira, m'agafes molt de sobte, eh? T'he escrit una poesia. Una poesia? Sí. Ai, una poesia, tio. Sí, l'he apuntat. Estàs a punt? No sé què dir. L'amor va trucar a la porta i jo vaig obrir de seguida. L'amor va entrar a casa meva. Serà per tota la vida. L'amor té un nom que es diu Vicenta, un nom que quan no hi és em crida. Quan l'amor a una casa entra, no és pas una cosa esquifida. Què és això? Res, no he sentit res. Ja està. Ai, mira, el poeta. T'agrada? Ui, sí, rima molt, eh, papa, que rima molt. Mariano, porta una jaqueta molt xula, no? Ai, avui l'estrena. Sí. Molt moderna. És que eres així moderna, ara. Estàs contenta? No ho vulguis saber. Sí, vull saber. Doncs estic l'hòstia de contenta. És que amb tot això de les peces i així, doncs he tingut temps d'anar-te a comprar una mica. Sí, va, però vindrà de l'onent. El papa té raó. Una petició sense d'ella és una estafa. Demà l'anirem a comprar. Sí? Vostè vol venir, papa? El papa també vol venir. Doncs anirem vostè a comprar-lo, sí? Anem a fora, a sopar, celebrant i fot un bon banquet amb games escamarrats i... No, poder no. Em sap greu arruïnar el teu pare. Millor fem alguna més tranquil, aquí a casa, sí? Una mica de pa amb tomates, embotit, sí? Doncs vaig a xucar pa. No, tu no vas a xucar res. Tu quedes aquí per-li companyia al papa i jo ja vaig a preparar-ho tot, eh? Vale. Sí. Ai. Mariano. Vaig a comprar una caçadora com la seva. Vaig a començar a vestir una mica d'esport. Fa massa temps que vaig amb trajo, corbata i tot això. Isidre, tinc una sorpresa. Bravo! M'encanta la sorpresa. Perfecte, doncs senta aquí al sofà, tanca els ulls i no et moguis gens, d'acord? He de Vaig anar a buscar aquí. Sí, He de tancar els ulls? És just aquí al menjador, tanca els ulls. Ai, t'hi veus? No. No, ha vingut, Va, doncs va, que hi ha una sorpresa. No, encara no, ja t'avisaré jo. Ai, que m'agrada. Ai, aquí ja ve calent. Ai, no puc obrir els ulls. No, Ja no, tinc! no siguis criatura i deixa'm anar, i sobretot no obris els ulls. Segur que l'has amagada per aquí, la meva No, sorpresa. no tens d'amagar la sorpresa. Ai, és que m'agrada tant la sorpresa, em poso tan nerviós. Va, deixa'm anar, que em fas pessigolles. I a tu t'agraden les pessigoles, no? Deixa'm anar, petonat! Ai, Vicent! Sorpresa! Quan ha vingut? Allà és la sorpresa! Ha vingut per sorpresa! No ho entenc. Bueno, ja, el que el nostre ha anat en part com ha anat,
trobat. Bueno, no és que ens hàgim trobat, potser amb el que se li sol dir la paraula trobar. No, ben bé, no, en aquest sentit, no, ben bé, no. Però si havíem d'anar a l'exposició, com és que has quedat? Ai, he tingut tanta pregunta, és una sorpresa, tan sorpresa com a gent normal, que ho has descarregat tot. Me passo per sopar, eh? Ai, papa, quin parell, eh? Són de la conya aquestes dues. Sí. Ai, bueno, mira, doncs farem un sopar que t'enllaparàs els ulls. Oh, des que la Vicenta cuina no m'he tornat a sentir la cremor. És tan bona cuinera i l'estimo tant. Ai, Vicenta! Quan una pobra prostituta com jo veu dues persones que s'estimen com vosaltres, em posaria a plorar. Tampoc cal que ho exagerem, eh? És veritat, sóc la persona més feliç del món. Irradio felicitat, brilla un llum propi i aquesta llum surt i esclata per cada un dels poros de la meva pell. Oh! És que és poeta, saps? Sóc poeta gràcies a tu, amor meu. Ai! Fantàstic. Anem a sucar pa, carinyo? Sí, anem a aixecar pa. Mira, papa, si aquest ha arribat a regidor, jo reina d'Anglaterra sempre. És que filla meva, jo ja no puc més, no puc. Sap què farem? Marxarem, papa, i ja està. Vicenta! La porta en Mariano a fer el passeig, Sí que li toqui l'aire. Bueno, tranquil, home, que se'ls anirà bé. No sortirà bé, no pot sortir bé, no? Però per allà, Sí, home, sí, que està tot lligat. com vols. I a més, li has dit a les 5. Bueno, cap a les 6. Són les 5. Ja ho sé. Tinc por. Bueno, tranquil, home. Els papers estan bé? Sí, el Manel Zamora m'ha dit que no hi hauria cap problema. I els diners hi són tots perquè aquest és capaç de costar-los, eh? Tu creus que hores ara li aniria a estafar 200 o 300.000 euros? No, ja ho sé que no. Ai, em fa por que el papa li agafi un atac. No veus que ell té tantes ganes com nosaltres de que tot això s'acabi? Tots en tenim ganes. Sí, tu veus molt clar, però jo no. On el poso? Allò, deixa-la aquí. No puc. Hosti, estic quieta. Va. Jo és quan estic nerviós que puc estar nerviós alguna. Ja sé què podem fer. Preguem! Sí, hem de mantenir-nos units, com una gran família. Agafa-li la mà. La bona. Sí. Déu misericordiós, gràcies per l'oportunitat que ens has donat al papa i a mi de començar una nova vida. Però ara ens has d'ajudar de nou, que el Manolo agafi els diners i se'n vagi de les nostres vides per sempre. Ajuda'ns a formar una família on només hi hagi espai per l'amor, el respecte i la felicitat. Amén. Sí. Tranquil, molt tranquil. Vaig. Endavant. Hola, regidor! Hola, Vicenta! Hola. Mariano! La reunió familiar, hi ha cosa més entranyable. Assassí, puteros, viciós, més que viciós. Intueixo un cert ambient de rebut. Comencem. Tu mana, regidor. Aquí tens els papers. Signa i t'endús els calés. No puc veure el diner? No, primer signa. I no em convideu res a veure? No, signa. Hòstia. A baix, sota. Sí. 300.000 euros són mort diner, Vicenta, ho ha d'entendre. Sí. Apa, ja està. Puc tenir el caler ara? Sí. Què collons és això? Sabia que t'hauria buscat més. L'única manera de treure't del mig per sempre és fotre't un bon tret. No faci bestiesa, regidor, que les carrega el diable, Isidre no sortirà bé per fer aquestes coses, sabanes, El deixarem tirat al carrer. Trobaràs el paper de viuda desconsolada i ningú sospitarà. Qui vols que es preocupi per un delinqüent com aquest? Estic segur que n'hi deu haver una dotzena que deuen mocar el mateix que nosaltres.
Ets un mitja merda! No t'atreviràs a disparar! Para, tu d'aquí, home! Tu, dóna'm arma, no és que no saps ni fer mal gallet, No, no pots no, disparar. Vicente, que no! Hòstia! És mort! Molt idiota, se devia fer el valent! Valent, gilipolles! Hem de fotre el camp ara mateix, hem de desaparèixer! Merda, el pitjor d'aquesta feina és que sempre tractes amb estúpids com aquests, cretí més que cretí. La culpa és teva per fotre't al mig! Mai més em tornareu a embolicar, em sents? Embolicar, ara hem de desembolicar, però abans no hem de deixar cap rastre de la nostra relació amb aquest poca pena! Mira que hi ha morts absurdes, però la teva és de primer premi. Idiota! Haurem de deixar trans per temporada. Sí, serà el millor. Truqueu a la Laura. És allà fora. Va, doncs vinga, va, tots a fora! Però no deixis les coses, No, ja ho sé que ens hem de deixar. Jo em quedo jo netejar totes les empremtes. D'acord, va, No, foteu. no deixem ara sola. Que sí, home, que sí, que jo m'ho conec tot, que fa dies que visc en aquesta casa. Va, foteu el camp. Ah, i endueu-vos la cadira. La cadira dels collons! Un mes en aquesta puta merda de cadira, perquè a última hora vingui aquest mamon! Vinga, fotem el camp, t'esperem a fora i no et deixi res! No, ja ho he fet altres vegades, ja sé el que s'ha de fer. Tota la merda en un moment. Un moment! Toti! Tacho! Talos! Gilipolles! Has tingut una mort heroica, em felicito, imbècil. Bueno, va, ja us heu despedit tots, el mort. Va. Adéu, Cinta. Sí, adéu. La princesa va despertar! Ai, amor meu, has estat perfecte. Estava tremolant com un flam! Veus com te n'has sentit i es pensa que són uns genis? Ha estat genial! Sí. Intens! Sí. Sexual! Bueno. Ara, allò que ens has fet de resar, jo pensava que se m'escaparia el riure. Els que no s'han de patir una mica. Bueno, va, escolta, que començaran les hospitalitats. Ja tens els bitllets? Sí, a la butxaca. Perfecte. El Carib ens espera. Ai, el Carib ens espera! Ai, t'estimo tant. Sí, jo també. I els diners ja són allà? Sí, tot el raconet que he fet aquests anys de treball esclau pel país han estat transferits. Tant és que no ens separarem mai. Mai! Vull començar una nova vida amb tu. Vull tenir fills i veure'ls créixer i jugar sota les palmeres. Vicenta! Què? Bueno, perdó, Cinta, és que encara costa d'acostumar-me. Sí. T'haig de dir una cosa? Ara? Sí, Va, que no tenim gaire temps. vull fer aquí. Ai, sí. Et vols casar amb mi? Oh, nen! És preciós! Ai, és de veritat, Me'l guardo a la butxaca, que em fa molta il·lusió. Encara no m'has contestat. Ai! És la pressió del moment. Isidre Galí? Sí, jo? Casar-me amb tu? Sí. És la cosa que més desitjo d'aquest món. També et proposi Una altra? I si me la dius a l'avió? No, només una mica ara, al principi. Va, però va, que no tenim temps. L'amor va tornar a trucar a la porta. I jo vaig obrir més ràpid que abans. L'amor, una cosa que surt del terra, baixa del cel, i et xoca... Prou! A l'avió, hòstia, que tinc perfecte! Va, Tinc ganes d'arribar a l'illa, Sí. prendre el sol tot el dia i atipar-me de marí. el marisc no és gens bo per la teva ulcera. Ara que ho dius, les pastilles. Ai, sí, dóna'm les pastilles, que ja te les guardo jo. Va, vés baixant, arrenca el cotxe que ja vinc, acabo de preparar-ho del bolso. Vale. Va, Casino, què? no tardis gaire, No? que aquest Sí? et trobarà a faltar. Ja te les guardo jo, les teves pastilles. Gilipolles.